I ara anirem a fer una nova intervenció a dues bandes. I us explico el mecanisme com anirà ara. Ara tindrem el doctor Josep Torrent Farnell, que estarà aquí amb nosaltres i des del faristol ens anirà explicant la ponència que ens faran a través de streaming el doctor Diego Ardigo. Per tant, farem aquesta conjunció de conferenciants que jo crec que ens en sortirem molt bé. Doctor, moltíssimes gràcies. Gràcies també a tots vosaltres. El doctor Diego Ardigo, us tinc que dir que a part de ser un bon company i una persona molt activa amb la recerca, és en aquest moment el president del comitè científic clínic de l'IRDIC, que és una gran plataforma europea i americana, impulsada des d'Europa l'any 2013, que aglutina a moltíssimes iniciatives i que està marcant l'agenda de recerca en un nivell internacional molt important. Aquest comitè, l'IRDIC, és complex, té un comitè que només és de l'àrea genòmica per avançar amb el diagnòstic que a tots ens interessa i un altre que és el del medicament, com deia abans també la doctora Pontes, el medicament tira sempre de quan hi ha un medicament a on estan els casos i tira del diagnòstic. Per tant, des de l'IRDIC s'està fent una feina important. Jo havia estat el president anterior, però sí que sota la presidència del doctor Diego Ardigo, que també és el cap a nivell de recerca internacional d'una empresa italiana que està molt ficada amb la recerca internacional, que és Chiesi, i per tant ell coneix molt bé, és de la indústria. Sabeu que l'IRDIC és una plataforma de col·laboració, està tothom, els pacients, les administracions, els grups d'universitat, els grups de recerca independents i també, com no podia ser, les empreses amb diferents tipus de col·laboracions, tant empreses petites, molt biotecnològiques, o empreses molt més grans, també com s'apuntava abans amb la recerca. Jo no sé ara com ho tindrem això amb el doctor Ardigo. Buongiorno, com va? Diego? Ell està a Milà, és per al coronavirus, ja us ho tinc que avançar, i ens sap molt greu que per les idees i per les estratègies preventives de les companyies totes han aconsellat que els que estan en àrees d'aquesta inversió no es moguin i, per tant, ell que hauria vingut encantat no està aquí a Barcelona amb nosaltres. Diego. Okay, perfect. Buongiorno. Thanks. Sorry for some technical problems. I'm very happy to join you in this Rare Disease Day. Unfortunately, due to the coronavirus travel restrictions, I cannot be physically with you. But I hope that we'll be able, with the help of BEP and all the staff, to convey anyway this presentation. Thank you. So I'll stop for having the translation of my introduction, and then I'll move to the next slide. És el que es havia anticipat abans, no ha pogut vindre aquí, però ens farà la presentació. Diego, can we just go in and up very rapidly? Okay, so my topic of today is about advanced therapy products, what they are, but mostly whether it is sustainable for the healthcare system, the industry, and the patients and the physicians to have new advanced therapies available to patients for the next years. So there are advanced therapies are medicinal products that have a specific characteristics. They are either based on cells or on genes. So from the cell type, there are cell-based therapies and tissue engineered products. Their scope is either to help the body healing, and this is the case of cell-based therapies, or to substitute, replace a tissue in the body. And this is the case of tissue engineered products. Gene therapies. Oops. Sí. Recuperarem potser el que explicava el doctor Diego Ardigo era que
si anem adelantant mentre fem la connexió, és que la regulació europea, que ha sortit abans diverses vegades en les diferents presentacions anteriors, es centra molt en les teràpies més avançades, que són les que estem escoltant. I què són aquestes teràpies? Són tots els medicaments? No. Dins de les teràpies avançades hi ha aquests 3 tipus de medicaments. O són teràpies cel·lulars, o són teràpies de teixits, que acaba d'explicar el Diego Ordigó, que van a reemplaçar els teixits, o les cèl·lules que tenim malament i que fan una funció, cada qual són tipus de medicaments diferents, i després tenim la teràpia gènica, que és una de les grans promeses que també hi veurem dins de les malalties minoritàries. Totes elles són potencialment medicaments o intervencions amb medicaments que poden ser útils i han de ser útils per les minoritàries. No sé si tenemos la conexión. Gene therapies, as I was saying, are instead substituting the function of a defective gene. And these are the advanced therapies. Advanced therapies are very peculiar. They are typically given only once, potentially in the lifetime of the patient, so one single administration. They can potentially address diseases that usually are not treated with additional pharmaceutical products, and they can cure those diseases for long term or even for the entire life of the patient. La doctora Pontes abans ens feia una reflexió sobre la complexitat d'aquestes teràpies avançades i la necessitat d'avançar, i també ens ho feia la doctora Nadal. Si mirem aquí, la visió que avui teníem des d'aquesta presentació era complementar les intervencions prèvies, és a dir, la indústria farmacèutica també té una sèrie de problemes, els esbossava entre altres la pròpia doctora Pontes, amb la visió més integrada i, d'alguna manera, centrar-nos en aquests medicaments que són d'una sola administració, no un tractament crònic. I això ens canvia l'accés, ens canvia la manera d'entendre aquests medicaments i també la manera de negociar com entraran, i ho dèiem abans, d'una forma ordenada i que el sistema de salut, que som tots, sigui dit de pas, puguem també incorporar aquestes innovacions sense que ens falli tot l'altre sistema base, que és el que hem de fer. Per tant, avançar tots conjuntament. Diego, go on, please. But they are, on the other side, very complex to manufacture. They are sometimes very complex to administrate, requiring, in certain cases, even a surgical procedure performed by a surgeon. And as of today, they are quite expensive, ranging from tens of thousands of euros up to even more than 1 million of euros to treat one patient. És el que dèiem, són medicaments, per tant, molt complicats, no tenen res a veure amb el resto de medicaments que estem habitualment acostumats a parlar o els que prenem quan tenim la hipertensió i tots els que estem aquí tantes coses diferents, però també és cert que són complicats, l'administració no és simple, s'ha de fer en centres i a Catalunya tenim centres de primera línia i professionals i estem en primera línia i també són extremadament cars en aquests moments i això fa que la incorporació d'aquests medicaments pugui tensionar el sistema i aquest és avui un punt de debat que podem portar aquí que complementa les presentacions anteriors. Today, there are only around 15 of these products approved in Europe. And as you can see in red, most of the initially approved products, they are no longer on the market, exactly because of these problems in manufacturing and in market access. Aquí veiem tots els medicaments que han estat autoritzats a Europa, que ja comença des del 2010. Recordem que la iniciativa europea de malalties minoritàries és del 2000, 10 anys després ja es comencen a designar i apareixen aquestes autoritzacions, i en vermell són les teràpies cel·lulars, que són molt específiques i que per aquests problemes de fabricació s'han anat retirant, amb la qual cosa estem a la primera fase d'aquests medicaments que entren al mercat, veiem algunes dificultats, que no tot és fàcil i que, per tant, hi haurà un temps possiblement important d'incorporar aquestes estratègies. El rest verds són els que estan avui en bus. However, the science and the industries are working a lot on advanced therapies. And as you can see, the number of studies, these are clinical studies, are increasing over the years.
in the last years, and there are currently more than 300 companies around the world working on producing new gene and cell therapy, which are coming in the next years. Bàsicament, l'impacte que té la recerca, que ha augmentat d'una forma espectacular amb aquest grup de potencial de medicaments, veiem que les publicacions, és l'última aquí, està augmentant d'una forma increïble. Vol dir que el coneixement, tant preclínic com clínic, com tot el que ens explicava els companys abans, s'està consolidant i això és una garantia, i recordem que la recerca és el nostre futur. So the big challenge, the big question is this sustainable? Is this technically sustainable? Is this economically, financially sustainable, both for companies and for the healthcare system? And now I'm going to enter into those two key elements. Bueno, el debat aquí seria, per tant, des de l'empresa també aquesta dificultat de que no sempre podrem mantenir, almenys amb aquestes etapes inicials, mentre no coneixem més com es poden traginar aquest tipus de substàncies, en tenim bastantes, però hem d'avançar més, és aquest concepte més tècnic, i l'altre és el debat econòmic i social que sortirà, que ha sortit i que surt a la premsa d'una forma habitual, i recordem que des de les minoritàries volem créixer, però volem que la salut sigui també per tothom. So, compared to traditional pharmaceuticals, which you can see in the top left, so small molecule for traditional indications, developing advanced therapies for rare diseases is a double source of complexity. From one side, there are all the problems related to orphan indications, which technically speaking are affecting all clinical trials and the clinical development of the products. Clar, les teràpies avançades que hem dit no són només d'utilitat per les malalties minoritàries. Les teràpies gèniques hauran de curar les nostres malalties, però també poden ser d'utilitat per altres malalties comunes. Però clar, les teràpies avançades que són només per ús amb el grup de les malalties minoritàries, és això que veieu aquí en vermell, està al màxim on està la dificultat tant tècnica com econòmica com el desenvolupament clínic que abans comentàvem, que han de ser cada vegada millors si poguéssim. From the other side, being advanced therapies means that these products are technically more challenging. And the reason for that is that they are not explained or characterized by a molecular structure, by simply a formula. They have to be manufactured in a way more similar to cooking than to traditional chemistry and manufacturing. Aquest és un concepte molt important que l'expliquem sempre amb els nostres metges, els que impartim docència a les universitats, i és veure que les teràpies avançades, a part d'aportar aquest valor a les malalties minoritàries, també podran, i de fet seran subjecte de tractaments per malalties més comunes. Una mica suposo que arribarem a veure aquest vermell que és on hi ha més dificultat. So, the difficulties in controlling the manufacturing from one side and the use of these products in clinical trials from the other brings the technical problem of having more risk related to the development and the characteristics of the product to be moved forward, sometimes even after that the products are approved. And this is the crucial point. La producció d'aquests medicaments, que potser és el que deia abans el doctor Diego Ordigó, del medicament biològic o biotecnològic no és el producte. Quan parlem d'una aspirina parlem d'un medicament químic i aquí parlem d'un procés. El medicament és el procés. Per tant, cada medicament té un procés que encara que siguin similars serà diferent d'un altre medicament essent similars. És difícil d'entendre, però és per donar idea de la complexitat d'aquests abordatges que són les teràpies amb les nostres cèl·lules o les teràpies de tipus modificació del nostre genoma. This greater risk for patients, for companies and for society moved forward after the approval means from the one side more
risk minimization measures. So a greater complexity in using these products in clinical practice. Veurem ara que si s'autoritzen per l'Agència Europea, aquests medicaments van amb aquests dubtes que ens explicava abans també la doctora Pontes, de falta de coneixement d'aquests productes amb una visió més llarg plaç i, per tant, aniran autoritzats amb un paquet de mesures de com s'han d'administrar. Això vol dir que hi ha una intervenció molt més alta si ho comparem amb d'altres tipus de medicaments. More post-approval commitments, which means all the patients after approval need to be studied, and therefore there are higher costs for companies and higher burdens for patients and for physicians who are following those patients. Evidentment, els malalts que entrin en teràpies cel·lulars o en teràpies gèniques, de fet, prendran l'administració i estaran seguits durant molts anys per aquestes explicacions. Per tant, estan en una espècie de tractament que va lligat a aquesta supervisió tant dels efectes positius com dels efectes que poguessin haver secundaris que no ens interessen i poder-los copsar. Això voldrà dir que l'Agència Europea té moltes condicions. There are more uncertainties around their value, which makes it difficult, especially for the healthcare system and payers, to adequately define the right price and adequately assess the level of evidence that is available for these products. Llavors el repte torna a ser el mateix. Si tenim una evidència al moment que surt, que és petita, que ens prometen que serà més gran i fem uns preus que poden ser difícils, perquè poden ser difícils pels sistemes de salut poder-los entomar d'una forma ordenada, això ens provoca aquest debat de discutir com podem negociar, què podem fer o com podríem avançar d'aquesta forma que avui és l'objectiu col·laborativa entre tots. So, why at the end this brings to so expensive treatment? There are many reasons. The first one is that companies have to face significant cost at the beginning, very early in development, for developing the quality of these products. Tens of millions even before entering into the clinical studies. Mirarem una mica, són aquests punts que estan aquí, els que expliquen en part per què és tan costós aquest tipus de terapèutiques que estem veient. En primer lloc, ens feia la reflexió de que hi ha una inversió inicial per part de les indústries amb un risc molt important amb aquests mercats més petits i això vol dir que les indústries ho han d'entomar amb carinyo i amb ganes perquè si no, no estarien aquí. Certament que hem vist abans també, amb la presentació anterior, que hi ha una part de negoci que és necessari per continuar aquestes empreses fent les seves actuacions. Then there is a problem of economy of scale. There are few patients because it's addressing mostly rare diseases, and there is a very high cost in manufacturing, which cannot be put at scale as it happens with traditional pharmaceutical products. Són medicaments quasi fets a mida, d'alguna manera, o molt propers, amb molt pocs malalts, i tornem amb aquest debat de com ho podem sortir amb un desenvolupament més eficient. And then, finally, as we said, there are more measures to select, qualify the centers, and being able to treat the patients in clinical practice. And therefore, together with post-approval studies, means higher cost to set and maintain a treatment infrastructure. Lògicament, aquestes administracions van en centres d'expertesa, complica tota la logística, la distribució i també el seguiment i les, si em permeteu, les accions i, per tant, els costos i les inversions que han de fer complementàries per mantenir aquests medicaments d'una forma viva dins els nostres mercats. So, on the other side, these treatments can, on the long term, decrease pharmaceutical cost. Here, I've taken the example of a gene therapy, which could cost, I don't know, the enormous figure of 1 million. Aquí tindríem una visió, és el que la indústria vol intentar explicar amb aquesta presentació, i és que potser que un medicament sigui molt car, com aquestes teràpies gèniques d'1 milió o de 2 milions d'euros, veurem que la millor, si poguéssim mirar en 5 o 6 anys, igual són
efectives, és a dir, seria una bona inversió. És el que ens vol explicar el doctor Ardigó. Ens vol convèncer que és un bon... And compared it with the cost per year of 4 existing biological products and the mean and median of the cost of orphan drugs in Europe. And what you can see is that over 4-5 years, already this cost of the single administration for the gene therapy becomes lower than the cumulative cost of chronic treatments. Això seria una comparació entre aquests medicaments que per a les malalties minoritàries estem donant, i en molts, i aquí hi ha alguns casos de fills afectats vostres que estan prenent reemplaç enzimàtic, que això és de per vida, per tant s'haurà de prendre aquesta medicació cada mes o cada 15 dies de per vida, i aquí veuríem els costos, que són aquests grisos que hi ha aquí, d'aquests medicaments, que fixeu com van pujant perquè és de per vida. En canvi, en blau seria la inversió d'aquesta teràpia gènica que és tan costosa, que distribuïda en aquests 4 anys veu que el blau es manté, no puja, i que després d'aquests anys estaria pagada, és a dir, no hi haurien costos afegits. Per tant, el missatge és que algunes d'aquestes teràpies, tot i que fan molta por pel cost inicial i pels seus riscos terapèutics o de salut que avui encara no coneixem, sí que és cert que a la llarga podrien ser inclús estalviadores del sistema perquè poden modificar i han de modificar, han de ser curatives, que és el que estem dient. However, this brings an immediate cost for the healthcare system, which most of the current reimbursement model do not allow to manage, if not with an immediate use of cash. And this generates problems for the healthcare system, of course. Sí, és una realitat com un temple. No em digueu com ni per què, però certament treballem, totes les administracions, amb pressupostos anuals. Si això és un pressupost que dividim 5-6 anys d'una mateixa teràpia que iniciem avui i la pagarem en 5-6 anys, això avui, com a model, encara no ho tenim desenvolupat i ho hem de treballar entre tots. So, the big question that everybody of us has today is, from the one side, is it worth to paying for the innovation that is required for treating orphan diseases with advanced therapies? And on the other side, is it worth for an industry to invest in this field? El que ens fa aquí el Diego és confrontar el repte que tenim. És a dir, és suficient o pot ser atractiu aquest ampli camp d'intervenció en salut per a les indústries i invertir diners i, per tant, tenir un marc més estable i que ho puguin veure i, per tant, avançar més en medicaments nous? I l'altra pregunta és, des de les administracions, des de la societat, té valor pagar per aquestes teràpies que ens aporten? Let me just say, before going into, let's say, the last slide, that as of today, from an industry perspective, it's very difficult to recoup from the investment needed for developing these products without considering for rare and ultra rare diseases extremely high cost, even above 1 million euros per patient. And this clearly is not sustainable. So the question is, what can we do about it? Bueno, és aquest debat que m'ha explicat, que si això creix d'aquesta forma exponencial, en algun moment o altre, no només Espanya i Catalunya, sinó tot el conjunt d'administracions, sobretot a Europa, que és finançat amb mitjans públics, no com als Estats Units, que són companyies de seguros, aquest model, si és acumulatiu i va així, possiblement no el podríem mantenir. Ens diu què fem, que és la pregunta que voldríem contestar, si podem avui també entre tots. So the short answer, also to let Bep breathe a little bit, is that we have to re-engineer the entire system. We have to decrease the time for development, decrease or share the cost of development. Ja ho tenim. Hem de treballar més en col·laboració, que és el missatge d'avui tot el dia. És a dir, si no ho fem així, possiblement no en sortirem. Anem molt ràpids ara, ja ho veieu.
But we also have to increase and being able to reach all the patients in Europe. And this can be done only if we change the way advanced therapies and orphan medicinal products are assessed and potentially also paid today, with completely new different schemes and possibly also with a different way at looking at value across Europe. Està proposant, i s'ha dit abans, un canvi de paradigma, és a dir, de model, perquè això està esgotat, ja ho veiem, no seria mantenible i, per tant, aquest seria un dels reptes. The challenge is out there for everybody, for healthcare systems and for the industry alike. And I believe that as it happened with many other industries, from flights to television and even cell phones and computers, we will be able to find a way to decrease the cost in producing and developing these products, and also to make them available for all patients in need across Europe. Un dels compromisos de la indústria seria que amb els anys aquestes tecnologies tan avançades haurien de ser menys costoses, més assequibles, i ha insistit, abans no ho he dit 2 vegades, ho ha dit molt clar, de que un dels reptes també seria que tots els malalts que estan diagnosticats i es poden beneficiar d'una teràpia, en aquest cas orfa, per tractar aquesta malaltia, haurien de ser ficats en aquest model, perquè és que si no, no arribaríem mai a arribar a aquests equilibris. Finally, I would like to thank all of you for the extra effort spent in listening to this presentation, because I understand it's been more difficult than usual. I thank BEP for the invitation and helping with the translation. And of course, what you cannot see, I really sincerely thank Yolanda and all the rest of the people who have been helping me setting this call, but also throughout the presentation to understand when to speak and when to stay silent. So thank you very much and have a great Rare Disease Day. Li tornem les gràcies a ell.